La senyora Català, sempre que té que triar entre ser alcaldessa dels veïns i veïnes o ser militant del Partit Popular, tria ser militant del Partit Popular. Quan té que triar entre defensar Amazon o defensar València, sempre tria defensar Amazon. Gracias, presidente, porque tú no calculas, tú ayudas. Ho hem vist ara quan s'ha arrencat esta placa del pont de la solidaritat ficat pels veïns i veïnes. Vostè diu que té la mà estesa, que teniu el govern la mà estesa. Quan penseu rebre a les associacions de víctimes de la Dana? Quan penseu escriure, encara que siga una nota de condol als familiars de les 17 persones que van ser mortes en la Dana? Quan? Jo només demano una cosa i acabe. Deixeu en part el pont de la solidaritat, perquè aquest pont no és vostre, no és del partit, és del poble. Vostès ja vareu tindre un pont. El seu homenatge a la corrupció posant el nom de Rita Barberà al pont de les Flors. El pont de la solidaritat simplement no el podeu tocar, perquè simplement és la memòria viva d'un poble que va respondre en generositat i humanitat, on vostès només van donar una resposta des de la supèrbia i la falta de sensibilitat.